Vale. Bon dia a tots. Benvinguts en el vídeo d'avui. Avui anàvem d'excursió, vale? Perquè a Mallorca no només hi ha platges, tio. Hi ha muntanya també, tio. I estem amb Aina. Vale? Aina, quina excursió anàvem a fer avui? Avui anàvem a no sé si trobarem aigua, Vale. però, bueno. Ah, clar, perquè hi ha les pocites. Sí, perquè ha plogut i potser hi ha aigua. Hi ha aigua. O no. Vale. No ho sé. Pues clar, i no només anàvem amb Aina, tenim una companyera extra d'excursió. Una manita. Bueno, això és Nona, la cursa de Naina, vale? Un bebote. Un bebote, que se porta beníssim. Ah, mira, que guapa. Ui. I això, anem a fer aquesta excursió. Quan tens l'excursió aquesta? Si pujant ràpid, amb una horeta som a dalt. Amb una hora som a dalt. I d'això, anem a començar i a tope, al lío. Bueno, lots, tenim un rato pujant, no sé si sabeu que ara estic suant, en vera. I clar, i pujam. Estoy caminat de pedres, són escales, vale? Són... Hola, bona. Són escales així, i, pues, la veritat, fins alt, i llastimosament hem vist un lloc on podia haver una poza i no hi havia aigua. Aina, com estàs? Bé, vaig bé, la veritat, Sí. molta calor. Sí, tio, fa calor, no pares, tio, estem a octubre i fa una calor, en vera. Sí, un banyit aniria de lujo. La veritat. Ona, com estàs? No n'estic que va bé. Dona, va endavant, se gira, molt mira en blanc, que putes feis, que no és espavilat, però bueno, què queda? Mitja horeta, això la va tenir per davant, totes aquestes muntanyotes. A on? Allà. Allà. Pues, molt bé, d'aquí un segon, que per nosaltres serà mitja hora. Ànimo. Hola. Bueno, idò, estem de camí a un refugi lliure, tio, ara he canviat els plans, la veritat, i me fa anar a veure-lo, però és que no trobem el camí. No trobem el camí. No molt salvaje aquí, líder, tio, que ella va on nosaltres li diguem, la veritat, ja estem, bueno, mirant el camí, menys si el trobam. Jo estic cercant la ruta. I bueno, tio, però la veritat és que té pinta guai, tio, perquè estem a una vall així. Bastant xula, estem bastant alts. Però no trobam el camí i jo crec que acabarem pujant allà, fins que arribem al veiem el refugi aquest. Sí, que estem a la ruta. Estem a la ruta? De puta mare, tio, que som unes bèsties, tio. Com unes cabres, tio. Però res, a menys si trobem el refugi, tio, i el mostrem, perquè això és un refugi lliure. Per tant, a lo millor és una oportunitat de fer venir un altre dia i poder dormir. Cap allà. Sí, he començat a caminar, tot emocionat. Vinga, a menys si el trobem. Què? Què? Va, increïble, oh? Han trobat el refugi. El refugi. Allà està, tio. A tope de power, tio. Vale. Pues vaya calentada, la veritat. Normalment està obert, tio, i si estigués obert seria un triomfo. Si està anat ja, buah, flipam. Amem? Ué! Bueno, han triomfat, el refugi està obert, per tant, Naina mos farà un house tour aquí present. Bueno, benvinguts al refugi. Aquest és un hotel 5 estrelles, és increïble. Mireu quines vistes. Sí, és que... Brutal. Brutal. Despertar aquí. Tenim una zona chill out, amb una ximenea, Tot, tio. per si arribes aquí amb un pot de fred, te fas un foquet, una sopeta... Ric. Increïble. Recuperes tot d'una. Vale, què Aquí més? tenim el gran llit. Vale. Pots estendre, bueno, un matràs, 180 si vols. I a més, no falta el pullis perquè està aquí. Dau un poc que estigui bé. Segurament està fordat, però bueno, coses que passen. I 2 sacs i tot, també per si tens un pot de fred, pues que te puguis apanyar. I aquí tenim l'altra zona chill out. Aquí pots ser per dinar, sopar, berenar, qui sap. I aquí, pues, més vistes, això, com a casa. Clar. Bueno, Amb les vistes així. flip. I a més, li estava dient en Pep, me sorprèn molt perquè està molt net. No fa olor ni a pixat, ni a plàstics, o sigui, super, un 10. Ona, què opines? No n'està feliç. No està contenta? No té set, fa un... Què vols? Vols una cabra? O què vols? Buah, top aquesta. Sí?
Tu què opines? Sí, ara baixaré la càmera. Bueno, lots, com veus, aquesta negror, mare de Déu, hem mirat una aplicació dels temps i crec que se podrà ploure bastant, esperem que no. Bueno, al final resulta que han pujat 900 metres de desnivell, no? 24. 924 metres de desnivell, por la cara, tio. Joder, bueno, a tope, és veritat que bon descobriment d'aquest refugi. I res, esperem que no mos pilli l'aigua, tio. I tornarem sanos i salvos. Uf, veurem. La teva enemiga. Bueno, molt bé, no t'has fet nerviosa. Cara, concentrat, ja.